El múscul creatiu dels artistes ballencs i de l'Alt Camp ha fet pinya per construir una cartellera cultural fins al juny en què el talent local en serà protagonista. Els teatres de Valls inclouen en la nova programació fins a 8 propostes de disciplines diverses vinculades al talent del territori. Valls, hi ha molt de talent i que hi ha un talent al nivell de tota l'escena catalana que, per tant, ens hem de sentir orgullosos de poder comptar amb aquestes persones que estan des de cadascun dels seus àmbits fent projectes molt potents. Entre altres, a la programació hi trobarem el nou espectacle de màgia del televisiu Jordi Caps, en què s'acompanya de 4 mags més, però també inclourà propostes de cinema, dansa, circ i teatre. Marta Arjona hi estrenarà el curtmetratge documental En Recordar, que dona veu a la ballenca Rosa Barrufet, que manté encara viu l'ofici d'encordar cadires. Serà la primera de les propostes que sortirà del teatre, ja que s'estrenarà als cinemes de Valls. De fet, la cartellera contempla diverses propostes que sortiran al carrer i utilitzaran espais públics com a escenari. És el cas del muntatge musical i cinematogràfic 724 Forats, ideat pel ballenc Gerard Marçal, i en dramatúrgia de Marc Jornet, que s'escenificarà a l'espai de la memòria històrica de Casa Garra. Per la seva banda, el safareig de l'Hort d'en Tondo acollirà una proposta creada per Eva Cabré, mentre els arcs del celler de Pa Borde seran l'escenari d'un nou projecte de dansa de part del grup cooperatiu de dones que va estrenar per decenals i que ha mantingut l'activitat. Les propostes amb accent ballenc complementaran una oferta amb noms destacats de la dramatúrgia catalana com Josep Maria Pou, Clara Segura, Lluís Villanueva o l'extricicle Carles Sanz, noms que formen part dels abonaments dels quals ja s'han venut més de 350 durant les festes nadalenques. La venda de les entrades soltes s'iniciarà el 18 de gener.